Que ja vaig parlant. Sí. Doncs mira, els 30 anys últims que vaig treballar a les Velletes i em van posar un taler que poder tenir 15 metres de llargada i allà es feia els filtres pel golf. Expliqui. Llavors això va arribar que a l'última hora van començar d'amnisar la gent que qui vulgui marxar i donar magazinarets i cap a casa. I allà a les Velletes no hi havia amianto. Ara, després de tot, hi va haver-hi que van posar un taler i van posar alguna cosa. I la noia que hi anava es va agafar la baixa. Ui, el director va dir, ui, fulana, amb això del mianto ja ha hagut de fer la baixa, doncs fora. Jo, d'ara endavant, traiem tot el que hi ha de mianto i no vull veure mianto aquí a les Velletes. Molt bé. I ara vostè deixa de gravar, al quadradet.